Aquest dimarts 30 d'abril de 2024 no és un dia qualsevol en el Gimnàstic de Tarragona Societat Anònima Esportiva. No pujarem per llei per un decret de la federació, tinc la sensació que no s'anunciaran renovacions, tot i que algunes semblarien cantades i fins i tot necessàries. A priori no passarà res de l'àmbit esportiu. De fet, si no m'equivoco, ni tan sols hi ha entrenament, perquè la plantilla del primer equip té la seva jornada de descans setmanal. Aquest dimarts 30 d'abril de 2024 és el dia marcat perquè el Gimnàstic de Tarragona Societat Anònima Esportiva li torni a Fredrik Wester el primer dels crèdits d'1,5 milió d'euros que va concedir l'empresari suec ara fa uns quants mesos. No sabem si se li ha de tornar íntegrament o si només parcialment, li poden tornar trinco-trinco, li poden tornar en accions, sigui l'opció que sigui, és molt noticiable. Per ser exactes, el document entregat als accionistes a la Junta General diu textualment: las partes se obligan a convertir la cantidad pendiente de devolución en acciones mediante una ampliación de capital sin prima de emisión. Tenint en compte els números que s'anunciaven el passat mes de desembre, sembla difícil que el Nàstic tingui 1,5 milió d'euros en caix per poder tornar. Una altra cosa seria allò de demanar una pròrroga, si s'aconsegueix l'ascens a segona divisió, si hi ha diners frescos a la caixa, es podria fer aquest retorn. Però serà amb accions. Què és la segona opció? Fredrik Wester rebria accions. I ho posem en context. Ja té un 20%, després d'haver posat l'any 2021 1.387.000 euros. Ara passaria a tenir aproximadament un 34% després d'haver posat 2.887.000 euros. Suposo que tard o d'hora ens ho explicaran perquè no és una qüestió menor en la història del Gimnàstic de Tarragona SAT. Tant si és una opció com si és l'altra, com si n'hi ha alguna d'altra que no s'hagi pogut plantejar durant els últims mesos, i no ho sabem, però és noticiable. Com ho veus? És el podcast setmanal del Nàstic de Ràdio Ciutat de Tarragona. Antoni Pinilla, com estàs? Hola, Carles. Amb tu venim a parlar de futbol, no? Ara que hi penso. Sí. Val. Derrota 3... Però bueno, és un tema interessant el cas. Que sí? El cas obert, el meló que és obert. Val. Després et faig un... O sigui, el somni de la meva idea seria fer una assistència a Antoni Pinilla i que ell marqués un gol. Doncs avui intentaré fer-ho. Bueno, val. ja... Futbolísticament parlant. Evidentment. Val. Escolta'm, derrota 3-0 al camp de la Cultural Leonesa. Més enllà d'entrar en el joc, ara parlarem de les facilitats. És una derrota que fa mal? Diria que sí, pot fer mal. Ai, no diria, sí, Carles, no diria que a nivell de classificació, perquè jo crec que l'equip ho té a la mà, però jo crec que comentava precisament la setmana passada que aquest equip havia competit molt bé aquest tipus de partit durant tota la temporada. Sí, senyor. I és el que a mi em fa confiar en aquest equip. Llavors, ahir veient el partit com es va desenvolupar, les sensacions que han expressat els protagonistes, l'entrenador, els futbolistes, de, bueno, hem fallat a les àrees, no hem estat contundents. És precisament, sí, els radars individuals, és precisament el que defineix aquest equip, és a dir, és el que ha fet que aquest equip sigui un equip competitiu i molt fort a nivell de resultats, que domina les àrees, que precisament a l'àrea pròpia havia estat molt contundent al llarg de la temporada i marcava una línia del millor equip defensiu de la categoria, i fora a l'àrea contrària, doncs, sense estridències, sense adornos, doncs estava sent un equip molt eficient. Llavors, aquest equilibri entre el que feia a nivell defensiu i el que feia a nivell ofensiu, aquesta eficiència en una àrea com en una altra, feia oblidar una mica que és un equip que a nivell, sempre ho hem dit, a nivell futbolístic no domina els partits, és un equip que té les seves característiques i que el que li defineix precisament és això que feien en falta ahir els jugadors i el propi entrenador. Llavors, bueno, crec que és preocupant que en un partit d'aquest tipus podies perdre, ho vam dir la setmana passada, és un rival directe, és un equip fort, però jo crec que desnudar-te així, mostrar-te tan vulnerable en un partit d'aquest tipus, perdre un avantatge que era molt important, que jo vaig dir que podies perdre però no esperava que t'igualessin el gol average, jo crec que posa una mica en dubte al final de temporada. Sense perdre la confiança en aquest equip, és el que he dit. Per mi és una ensopegada,
És una ensopegada no greu en el sentit de que havies guanyat l'avantatge, però preocupant en el sentit de que ara has de treure el cap i has de demostrar al següent partit que això és un accident. Això se li diu toc d'atenció. És un toc d'atenció. Sí, però per mi un toc d'atenció hagués estat un 1-0, un 2-0, però un 3-0 que te guanyen o t'igualen el gol average. En el cas de que el Nàstic s'hi fiqués en problemes, ara mateix té millor gol average general el Barça que el Nàstic que la Culto. El que passa és que no hi ha massa diferència i si t'acaben agafant l'avantatge, el gol average general segur que serà per la cultural, perquè si en aquests partits perds aquest avantatge de 5 punts seria que tu perds i ells guanyen. Llavors, el general, el gol average, jo diria que ara mateix no el tens. Llavors, són 5 punts, has d'anar a Sabadell i les coses poden canviar molt. Jo crec que l'equip té el matalàs de jugar contra dos equips que estan descendits, Logroñés i Rayo Majadahonda, a casa. Per mi aquesta és la clau, perquè té dues sortides molt complicades i jo també confio, i ho he dit, no? Que la Culto no guanyarà, sí, per això, però la Culto no guanyarà tots els partits. És a dir, que al cap i a la fi jo crec que serà molt difícil que el Nàstic ens ho pegui en aquest tram final, però per mi encendre els llums, és a dir, aquesta derrota, no per la derrota en si, perquè pots perdre allà, sinó pel fet de perdre aquest avantatge que tenies molt clar i de perdre una mica el que t'ha definit al llarg de tota la temporada. La lectura que han fet els jugadors i els entrenadors és no hem estat contundents, una derrota massa dura, el desenvolupament del joc no hi ha hagut aquesta diferència, però precisament aquest equip ha guanyat molts partits sense imposar-se en el tràmit del joc, i precisament és el que et donava confiança, que no necessitava jugar bé, que era contundent, que ha estat contundent, sobretot a l'àrea pròpia però també a l'àrea contrària. Llavors perdre això en un partit important fa pensar i no fa perdre la confiança, però fa pensar. Correcte, és que més enllà d'això, vull dir, el Nàstic no va jugar malament, al contrari, podríem dir que va jugar fins i tot bé, vull dir que entén-me, sí, però és aquesta contradicció, és veritat que sí, però clar, dir que l'explicació sigui no hem estat contundents precisament o eficients a les àrees és un mal partit de l'equip, que aquest equip necessita, tenint l'estil que té, necessita ser molt eficient, molt contundent a l'àrea pròpia i aprofitar-lo tot el que té a dalt. No va aprofitar les que va tenir i va regalar massa a l'àrea pròpia. En tot cas seria un bon assaig, insisteixo, d'atenció de cara a la promoció. No pots fer un partit així perquè si no te'n vas al carrer. Directament en una promoció d'ascens, amb 3-0 sí que les coses se t'anirien al carrer en una eliminatòria d'anada i tornada. I de fet diria que és pràcticament l'únic partit en què l'equip ha patit una derrota d'aquest tipus. Bueno, sí que és un tot d'atenció i que pot passar, és a dir, que has de ser... Sempre hem dit, no? En aquest tipus de partits i amb aquest tipus d'equip que construeixes, com ha fet el Nàstic, doncs no pots fiar-ho tot a que ja tindràs una i la faràs, o has de mantindre el nivell de concentració 90 minuts, no pots permetre cap errada, cap distracció, perquè després costa molt a nivell ofensiu. Llavors, com vam dir la setmana passada, hi ha equips que les errades o els gols en contra pesen però no pesen tant, perquè tenen recursos i són equips acostumats a atacar, jo què sé, parlem de Barça Atlètic, el propi Depor aquesta temporada, o el Celta Fortuna, que tenen nivells anotadors pràcticament que doblen el que ha fet el Nàstic, però clar, el Nàstic no pot permetre's això en defensa. És a dir, si reps el primer, ja ho vam dir la setmana passada, és molt difícil. Llavors no pots permetre la possibilitat de posar-te per darrere, de que te facin gol molt fàcilment, i això és una que el Nàstic s'ha de ficar al cap, no? És a dir, i ho porten fent durant tota la temporada, però en aquest partit precisament han tingut la prova de que si no és així, en qualsevol partit, com dius tu, en un play-off te'n vas. Sí. Per cert, jo soc com el Toni, estic bastant tranquil tenint en compte els dos partits que tenim a casa. Sí que els dos desplaçaments són complicats, però els dos partits de casa haurien de guanyar-se. Societat Deportiva Logroñés i Rayo, que Rayo a més ja ha baixat matemàticament. I després un altre factor, els 4 partits de la cultura leonesa, atenció, Real Unión de Irún allà, lluitant per evitar el descens. Teruel a casa, lluitant per evitar el descens. Cornellà fora, lluitant per evitar el descens.
s'estau a casa, lluitant per evitar el descens. Els 4 partits els pot guanyar, la Cultural. Sí, però jo crec que no els guanyarà. Clar, o sigui, sí, és veritat, podria passar, però... Se deixarà punts. Clar, seria molt d'allò. Escolta'm, es parlava molt de les errades individuals i ahir, no sé si dir-ho així, a mi em sap molt greu, perquè jo tinc la sensació que és un gran futbolista, que és Unai Dufour, que va entrar a la meitat del partit per Nacho, tenia molèsties, va entrar Unai Dufour, i tinc la sensació que quan un jugador no pot tenir continuïtat, no pot tenir regularitat, deixa de ser aquell jugador que tots podríem arribar a conèixer anteriorment. És que ha estat una qüestió de confiança i quan està tan definit la posició de centrals tan clar. I quan veus que no s'obre la possibilitat de jugar amb un tercer central, que de vegades s'adona, és a dir, que l'equip canvia de dibuix i pots entrar, doncs ja veus que tant Trigueros com a Nacho estan jugant molt bé, estan rendint perfectament, diria excel·lent, de forma excel·lent al llarg de tota la temporada, i veus que com a central que no tens possibilitat gairebé d'entrar si no hi ha una lesió, si no hi ha una sanció. Llavors el teu rol minva molt a nivell de protagonisme i la teva confiança jo crec que també, al cap i a la fi no tenir continuïtat, no tenir minuts i saber que no els tindràs. Sempre diem que, per exemple, un davanter o un del mig del camp cap endavant sempre pot sortir, fer un gol. Perquè hi ha més canvis. Clar, hi ha més canvis, entren, però els centrals no entren, a no ser que entren al final per aguantar el resultat, però hi ha molts pocs canvis a l'alineació, a la línia defensiva, perquè han dit que sempre els agrada consolidar els entrenadors aquesta línia, i és difícil entrar com a titular. Si no hi ha una lesió, si no hi ha una sanció, segurament no entraràs quan està tot tan definit. I al llarg del partit és molt difícil. Si tu ets davanter sempre tens els teus 20-25 minuts i si tu estàs bé al llarg de la setmana o a nivell de forma, el teu entrenador ho veu i t'aprofita, no? Perquè dius, m'ha resultat el partit, me'n canviarà el ritme, si necessito remuntar el trauràs, aquest tipus de jugador. Però el central, tot i que estigui molt bé i que l'entrenador estigui veient, no farà canvi de posar-lo. És a dir, s'han guanyat la confiança els dos centrals. Llavors, això a mi em va molt la confiança, que saps que fins i tot estan molt bé, de forma, entrenant molt bé, no tindràs opció. Si és davanter o del mig del cap endavant, tindràs la teva mitja horeta, els teus 20 minuts, i per això diem que és difícil el seu rol, el de Dufour, i jo entenc que t'has de conscienciar que has de treballar dia a dia, que no has de baixar el nivell, però saps que no entraràs. Que has d'estar preparat mentalment, clar, és el que diem, no? Els forts, els que marquen la diferència són aquests que fins i tot en aquestes situacions, quan surten, doncs rendeixen i ho fan molt bé, estan preparats. Però realment és difícil i entenc que és una situació complicada mentalment per un jugador com a Dufour. Els altres noms propis segurament és més per una qüestió d'aquelles que no havien vist, o gairebé no havien vist, que juguen Montalvo i Òscar Sant junts, dos jugadors de la demarcació. No, Òscar no és de la demarcació, però és del planter del Nàstic, que és diferent al matís. Però hi havia 6 jugadors amb aquesta trajectòria al futbol, que és Baro, a la porteria, Pol, Joan Oriol, Montalvo, Òscar Sant, Jaume Jardí, també de la demarcació de Tarragona. O sigui, juntant gent de la demarcació i gent que ha estat al planter del Nàstic, que vaja, donava que 6 d'11 de l'equip inicial conformaven aquest... Jo diria que fa temps que no passava això, no? Sí, segurament. Sí, haurien de buscar-ho, però 6 d'11. 6 d'11. Gent d'aquí sempre hem dit que és un plus i el primer que han de tenir els jugadors és nivell, però també han de tenir la confiança i l'empenta del club, del cos tècnic, i bueno, sembla que ara mateix tenir 6 jugadors jo crec que és una bona notícia. 6 jugadors que són d'aquí o s'han format aquí, perquè és de Sant Sadurní, l'Òscar. Sí, però porta jugant des de correcte, des de petit, sí. Llavors, bueno, jo diria que és una bona notícia dintre de la notícia dolenta del dia de la derrota, doncs veure que hi ha 6 jugadors amb aquestes característiques sempre és un plus. I jugar junts Montalvo i Òscar Sant, són compatibles? Poden ser compatibles, el que passa és que jo crec que... Bueno, clar, hi ha un senyor que es diu Borja, no? Sí, i bueno, jo crec que potser són massa posicionals els dos, per això Borja és una mica diferencial. Jo crec que Òscar és més defensiu, és més pressionant, i Montalvo és més posicional en la pilota, i potser els manca una mica algú que surti una mica de posició, que avanci una mica, que trenqui una línia de jugar massa en paral·lel tots dos, i jo
Poden jugar, és evident, però a mi m'agradaria poder combinar dos perfils diferents aquí. Per això Borja. Que Borja, que és un jugador més dinàmic, que pot saltar una mica la pressió, pot jugar una mica entre línies, trencar una mica aquest doble pivot i avançar-se una mica més, rebre una mica entre línies, conduint la pilota, trencar alguna línia en conducció. És a dir, jo crec que són les característiques que fan que Borja sigui indispensable en aquesta demarcació del centre del camp i que potser no acabo de veure, hauria de veure molt més, no? Aquesta parella i veure si al final poden jugar o no, o són compatibles sí, ho entenc com a perfils, sí. Però a mi em fa la sensació que potser els hi manca a tots dos una situació en la que puguin trencar, tant sortint a la pressió com en possessió de la pilota per obrir línies de passada, trencar una mica el jugar en paral·lel. No? Perquè ara vaig obrir l'últim aspecte que volíem tractar del partit, que és jugar amb 2 puntes, però a partir d'això que acabes de dir, és que ara m'ha vingut un flash. Jo no sóc entrenador, ni somiar-ho, ni n'entenc de futbol, com n'entens tu, però és que ara m'ha vingut al cap la possibilitat que juguessin els dos amb Borja per davant i jugar amb aquests 3 mitges puntes en comptes de 2 davanters, que també ho hem de tractar, perquè el Nàstic ahir va tornar a jugar amb 2 puntes, com eren Pablo i com Alan Godoy. Tu el veuries a Borja davant d'ells dos? És que al final seria pràcticament un 1-4-3-3. Això et permetria donar més volada als jugadors de fora. Sí, correcte, sí. Que 2 jugadors que tindries un punta, tindries 2 jugadors per fora, però en 3 per dintre. No? Sí. Sempre hem dit que una de les característiques... Clar, 3 per dintre pot ser un pivot defensiu i 2 per davant, o 2 per darrere i un. Clar, i perdries potser una mica de presència a dalt, però podries donar-li més responsabilitat ofensiva, no tanta responsabilitat defensiva a tots de fora, perquè arribarien més a les ajudes tant Montalvo com l'Òscar Sanz, i tindries potser més joc per dintre, que és algo que sembla no ser l'aposta de Nani Vidal, perquè ahir ho vam parlar el dia del Celta, tenies davant un equip amb molta possessió, amb el filial de l'equip de Vigués, i ahir no tenies potser un equip davant que t'havia de guanyar la possessió i vas tornar a apostar per Godoy al costat de Pablo, sí. En 2 jugadors per fora i a més en 2 jugadors per dintre, que et faltava Borja, que potser hi havia massa distància segur entre els 2 davanters. Clar. I els 2 pivots, que una cosa que també vam dir que la temporada passada passava molt. Massa. Perquè no tenies un jugador que enllacés. Correctíssim. Que fes aquesta funció de l'àmbit. Perquè Andy no estava com estava. Llavors, potser és el que va faltar potser ahir. Jo veient la configuració de l'equip dic, bueno, tens 2 pivots que són molt posicionals, que no trenquen i que no surten de línia. Llavors aquest espai potser entre els 2 davanters i els 2 centrecampistes no l'omplia cap jugador, i a mi potser veure aquesta possibilitat que dius seria una possibilitat en principi més conservadora, perquè tindries 2 pivots per davant, però donaries molta més llibertat a Borja, que és un jugador que pot enllaçar, i podries tenir 2 perfils per fora que estiguessin més preocupats per atacar que no tant per ajudar al lateral. Que bonic és jugar a les maquinetes, Sí, des de casa. En paper està molt bé. Queda tot bé. I aquí també és molt fàcil, però després s'ha de plantejar. Però està molt clar que l'aposta en els últims partits està sent jugar en dos puntes. I jo crec que no acaba de funcionar, perquè al final hem dit que tens moltes possibilitats amb els jugadors de davant. Mula i Marc Fernández, per exemple, jo crec que són 2 jugadors molt interessants que van entrar ahir a la segona part. Jardí jo crec que s'està guanyant la possibilitat de jugar. Andy té un rol en aquest equip. Llavors, Marc ha estat important al llarg de la temporada. Doncs jo crec que és un jugador que has d'aprofitar. No? I potser també has de gestionar la seva participació, perquè no és un jugador tan jove, però jo crec que tant ell com a Mula poden tenir més protagonisme, i Godoy a mi realment m'està deixant una mica fred, en el sentit de que el vaig veure una mica accelerat, el porto veient una mica accelerat. Si t'aporta a nivell de pressió sí que t'aporta, perquè és molt dinàmic per pressionar, però jo crec que no acaba de filar prim amb Pablo, i bueno, és una opció que l'està provant l'entrenador, però per mi els últims partits no m'ha donat bones sensacions, així que jo crec que un jugador com a Mula, que va entrar molt bé, que pugui tenir la possibilitat d'entrar o per darrere de Pablo, o que sigui Andy el que estigui per darrere, o Marc Fernández, que sigui
Joan Gibertat, que també és un jugador que té gol, té ambició, sempre té aquest punt de voler arribar a la porteria. No està tenint sort. Però això ho té, doncs jo crec que podria ser una opció, però en qualsevol cas està apostant per aquest perfil de jugar en dos puntes i bueno, té aquests problemes, no? Sobretot si no tens a Borja, que és el que enllaça una mica, i perds aquest centre del camp. Està renunciant en aquest sentit al centre del camp, i més ahir, no? En dos jugadors que no tenen dinamisme per sortir de zona, com són Òscar i Marc. Diumenge a les 6, Sabadell-Nàstic a la Nova Creu Alta, un dels grans clàssics del futbol català. Sí, de fet, un partit sempre amb molta rivalitat, molt encès, i s'ha de tenir en compte que el Sabadell està en problemes, i serà un partit dur, aspre, aquells de dir tu jugues tot, perquè el Nàstic també té aquesta necessitat. Va amb aquesta necessitat precisament per aquest partit. Podien, contra la Culto, podia haver anat amb relax absolut, sense pressió, però sí que diria que té una mica de pressió. Un puntet. Perquè se pot complicar, és a dir, semblen 5 molts punts, però en funció del que pugui passar en una setmana, en aquesta jornada... De fet, el Nàstic ho sabrà, perquè el partit entre Real Unión i Cultural Leonesa juga dissabte a les 7. Per això, és a dir, depèn del que faci la Culto, que puntuï, no ja que guanyi, que sí que et ficaria una mica més de pressió, sinó que puntuï, ja t'arrestaria si no acabes de guanyar, llavors saps que has d'anar a la Nova Creu Alta a fer un resultat positiu, i el partit serà dur. De fet, quan jugui el Nàstic diumenge, sabrà que ha fet tothom dels de dalt, tothom, perquè el Depor juga dissabte, el Barça Atlètic juga dissabte, el Celta juga dissabte, la Ponferradina juga diumenge a les 4, o sigui, 2 hores abans que el Nàstic, i la Cultural juga dissabte a les 7. Sí, però de fet, Carles, jo diria que ara mateix l'única preocupació que tenia el Nàstic és de consolidar aquesta posició. Absolutament d'acord amb tu. Depèn única i exclusivament de nosaltres. Vam ponderar la setmana passada lo important que era arribar bé, lo important que era arribar en una posició segon, tercer, però el més important és arribar en aquest playoff. El Nàstic ha estat allà tota la temporada, ara també segueix estant amb una bona diferència, no s'han de posar nerviosos per això, però jo crec que ara mateix has de guanyar un partit, has de consolidar aquesta diferència i assegurar-te aquest playoff, i al final pensar en sumar per encarar-lo en les millors opcions possibles. Però jo diria que ara no tant si quedo primer, perquè primera posició jo crec que fins i tot inclús amb l'empat del Depor, tal com està el Barça B, jo crec que no hi ha masses opcions. No. Ja ho hem dit fa un parell de setmanes, i el que cal és consolidar aquesta posició de playoff, no ficar-te en problemes, perquè s'ha vist que t'hi pots ficar en problemes, sobretot veient el partit d'ahir. Toni, tinc una última pregunta al programa d'avui, que és... Tu creus que si una persona té el 34% de les accions d'un club és el propietari? Bueno, això és molt relatiu. Ens van explicar... jo precisament he vist la ciutat esportiva... Has estat allà, Tu has estat, Sí, i no ja el fet de que sigui el propietari del 34% si no s'explica una altra cosa. Sí. El fet de que també sembla que ha fet la inversió a la ciutat esportiva. Ha avançat els diners. Que encara no té nom, no? La ciutat esportiva no té nom encara. Ciutat esportiva. Ciutat esportiva. Podríem posar el nom, no sé, de gent que ha fet història al club i que té molt de pes. Jo què sé, Josep Maria Andreu, per exemple, no? Que és un president històric del club. Podria ser un bon nom. Sí, podria ser. Tot també seria un bon nom Freddy Western, no? Que és el que ha posat els calés. Bueno, però li tornaran, suposo. Bueno, que potser no li val. Ens van explicar a la Junta d'Accionistes que aquí no hi hauria... que no seríem el Girona, no? Amb capital estranger, amb noms com Delfí Geli, com Guardiola, com Ferran Soriano, com Quique Cárcel, que aquí el club era de Tarragona. Però bueno, no sé, és a dir, és el que diem. Sembla que si no canvia la història, ens explica una altra cosa, hi haurà el 34%, i encara hi ha el que ha invertit en la ciutat esportiva, o el que ha avançat, i un altre crèdit, no? Sí, un altre. Llavors, o sigui, hi ha un altre que passarà el mateix el 30 d'abril de 2025. Ja, però no som un club en capital estranger. Bueno, clar, suposo perquè ho diuen, perquè com està el Consell d'Administració com a conseller, és diferent. Bueno, sí, i si fem la inauguració amb Freddy Western a la ciutat esportiva amb el seu nom, haurien de traduir, perquè català ni castellà no sap, no? Bueno, castellà sí. Una mica. Sí. Però no és estranger el capital.
Val. M'estàs intentant dir alguna cosa, eh? Val. No, és veritat, és veritat. Bueno, jo espero que ens expliquin, perquè tot això que he dit avui és perquè ho he anat llegint i vas encaixant les peces del puzzle i tot això. Veurem com acaba. Veurem. Potser demà Frederic Wester té el 34%. O potser s'explica una altra cosa, que seria una sorpresa. També podria passar. Saps què faré? T'ho explicaré la setmana vinent si hi ha alguna novetat. Espero amb candeletes. Gràcies, Toni. Molt bé.